Soc Albert Prat. Alguns em coneixereu potser perquè sóc component i acordeonista del Pescadors de l'Escala, però bé, la meva faceta és de professor de piano i m'agradaria, amb aquesta data tan senyalada, que són els 25 anys del programa de Torna-la a tocar Sam, i dedicada a tots els oients i molt especialment a l'amic Jordi Piqué, que és el qui fa el programa, li volia dedicar un tema que és molt bonic de piano, que se'n diu El jardí secret. És d'un compositor que es diu Rolf Leuland i veureu que és un carmelet. Aviam si us agrada.